Un concierto como Veus de la Esperanza puede aportar la ocasión a que el público pague una entrada, disfrute de ver a profesionales haciendo su trabajo bien y luego ayudar a que la investigación pues tenga fondos ahora que tenemos tanto problema institucional. Jaume Aragall, Montserrat Martí, Carlos Cosías, Maribel Ortega, Maria Miró i d'altres seran les veus per l'esperança. Segona edició del concert benèfic d'ajuda a la investigació contra el càncer de l'Hospital Clínic. Dia 24 de novembre a l'Auditori de Barcelona.